juren com a rei comú de la monarquia hispànica, o sigui de Castella i de Catalunya, Carles I, Castella s'incorpora a les Índies, s'incorporen a Castella perquè Carles I ja recull l'herència del seu pare, que era rei de les Índies, senyor de les Índies, i passa a Castella. A partir de 1518 comencem a trobar presència castellana efectiva, no literària, llibresca, sinó efectiva, i això va creixent de tal manera més i més i més fins a les Corts de Montsó el 1585, que es demana al rei que així, i diu textualment, així com aquestes terres del món van ser descobertes, poblades, conquerides i evangelitzades, i les poblacions fetes per personatges d'aquests regnes, demanem poder-les dirigir d'igual manera que els castellans. O sigui que al 1585 ja s'havia girat la truita i els càrrecs principals ja eren a mans de castellans. O sigui, hem anat veient, no? El 1492 bàsicament tot el poder d'Amèrica és a mans de catalans. Les fortaleses són a mans de Miquel Ballester, d'un, l'exèrcit de terra i una altra fortalesa és a mans d'en Pere Bertran Margarit, el nunci apostòlic és Bernat Buil, un tarragoní, monjo de Montserrat, el poder eclesiàstic és a mans dels 12 monjos de Montserrat que acompanyen Bernat Buil, hi ha els dos Colom també en Lluís i el seu germà Joan, o sigui Joan Cristòfor, o sigui tot en un moment donat, tot és a mans de catalans, fins al punt que un investigador, Demetrio Ramos Pérez, diu, qué curioso que no haya ningún castellano en los órganos directivos de la primera colonia americana. Diu que és curiós que no hi hagi cap castellà dirigint políticament el 1714 haurien de posar el 1585. Perdona? El 1714 haurien d'arrerir el 1585. El 1714? O sigui, però hauríem de posar el 1585. No, una manera de dir-ho. No, tampoc, Una cosa que volia dir a continuació era que no està de sorprendre per la història que hem pogut anar sabent, història explicada des del punt de vista català, doncs no deixa de sorprendre que des d'unes etapes tan primeres la tergiversació sigui tan brutal. I que això es produeixi a posteriori i perquè evidentment els llibres, les impreses, els documents no tenen la facilitat i l'extensió que hi ha a l'actualitat, fa un segle o fa un mig, doncs que molt més tard es reinterpreti aquesta història, però des dels moments tan primers es munti la conversació, penso que que rau més l'ús del concepte. Pensa que la tergiversació ja existeix a la Grècia arcaica i a la Roma clàssica. Sí, però no pareix en el sentit que en aquell moment que es produeix això és perquè Catalunya, en el sentit ampli que s'entén en aquest moment, és una potència. Si Catalunya és una potència, com des d'aquells moments tan inicials no hi ha constància d'això, o no ens arriba constància. Sí que n'arriba, o sigui, sí que tenim molta constància. O sigui, jo el que no faig és inventar-me cap dada. El que passa és que són dades que has de llegir entre línies. Tant et diuen, i un diu, porque Cristóbal Colón, hombre de ilustre prosapia, de gran linaje, de no sé qué, de familia digna y no sé qué, hijo de un plebeo de Génova. A veure, o és plebeu o és d'il·lustre prosàpia. Les dues coses no. O per exemple, y Cristóbal Colón fue a descubrir América por orden de los reyes de Castilla, como ahora se explica, y tot un capítol, descubrimiento de América, blas. Però aquest està dintre d'un llibre que es diu Gestas de la Marina Catalana. És un subcapítol d'un capítol que són Gestas de la Marina Catalana, i el títol és Història de Aragón i de los Condes de Barcelona. Però a dintre et diu només que Cristòfol Colom va anar pels reis de Castella. Evidentment la conquesta de Mallorca mai surt a cap gest de Castella, ni la conquesta de València. Ja ens hi apuntem, Jordi. No és que no ens apuntem el que dius. Jo m'hi apunto i m'agrada i tot.
però tampoc hem vingut perquè us apunteu aquí, això no és un partit polític, no, a veure, jo expliquem i jo dono arguments perquè aneu agafant coses. Una mica entenc que vol dir Jaume és que hòstia, els d'ara estan a part bruts de què? de transversar les coses No, el PP d'ara és parvus perquè és una cosa no tant, hòstia, la finura històrica perquè el temps no és el mateix, però la finura històrica amb la que estàs explicant la tergiversació futura és acollonant, però penso una cosa, es tergiversa en un estrat només de la cultura, que són els llibres impresos. L'Amades, un segon, l'Amades a començaments del segle XX fa unes preguntes a tots els mariners de Mataró fins a Barcelona i els diu, escolteu, d'on diríeu que és en Colom? I tots, en Colom, de Barcelona, d'aquí, de la Marina, vaja, no ho sé, entre Mataró i Barcelona. O sigui, al poble tothom sabia que en Colom és català i per això el monument més important en Colom és a Barcelona. Fins i tot a l'Amades recull llegendes que els mariners que van anar a Colom a Barcelona portaven barretina i ho explica, i jo ho he trobat per primer cop en gravat i ho he donat a conèixer a la nostra ciutadania. En l'Amades diu que hi havia unes llegendes, diuen que els mariners que van anar a Barcelona van rebre, es van pagar tal plaça de tal lloc aquí, pum, pim, pam, van sortir de Barcelona i duien barretina. I busques els gravats de l'època i veus els mariners amb barretina. Aleshores, no desapareix tot. I és, i ho has d'anar filtrant. El que sí que està manipulat en els llibres impresos, en els llibres oficials. Algú ha dit abans, però com és que no queden rastres? No queden rastres, per exemple, en el llibre de Consell de Cent, en els dietaris de la Generalitat. No queden rastres perquè són registres oficials. Resulta que l'arxiver de Barcelona, en Pere Joan Comas, va fer una història d'en Colom. Li van confiscar i el van tancar a la presó. O sigui, això és cert. Estava prohibit escriure d'aquests temes. I ell, aprofitant la documentació que tenia a l'arxiu, va fer una història. Aquesta història no sabem què diu perquè només sabem que se li van confiscar els llibres, se li va confiscar la història, no es va poder editar i ell va anar a la presó uns quants anys. I per entendre això que